El Consell Generau hi ha administració que, com sabeu, ha un finançament que rep de la Generalitat de Catalunya. Aquest finançament en aquest any s'ha vist greument trastocat. La nostra sanitat ha perdut pràcticament un 11% del seu pressupost, però el pressupost global del Consell Generau s'ha reduït un 30%, amb la qual hem perdut absolutament la capacitat de polítiques pròpies. Que guardéssim des de l'altra perspectiva, els aranesos hem vist retallat el pressupost per persona un 17,6%, mentre en Catalunya aquell solet ha estat d'un 3,4%. Això vol dir que hem perdut capacitat de millorar les nostres infraestructures sanitàries, les nostres carreteres, tot i aquells airaus que depenen del Consell Generau d'Aran. Per tant, jo avui us volia dir que hi ha un compromís molt ferm en avui oposició forta davant de la Generalitat a exigir que se ens retorni aquest 30% que ha estat reduït a partir de l'any 2012 del nostre pressupost del Consell Generau d'Aran, per recuperar la possibilitat que el Consell Generau és que polítiques actives en favor dels nostres ciutadans hi hagi capacitat de decisió sobre el seu pressupost, perquè en aquest moment no l'ha. Un dia amb vosaltres és possible. Gràcies.